Eix d'esta campanya electoral i precisament anem a parlar en un home que s'autodefineix com un apassionat per la política i porta molts anys, a més, dedicant-se a la política, especialment política municipalista, a peu d'obra. No s'identifica, diu ell, en els salons ni en les moquetes, sinó en el poble i en la gent del poble. Així, s'arriba a la política amb una experiència notable com a regidor, com a alcalde, diputat, molt aplicat sempre a les arrels, a les tradicions valencianes. Nascut a Russafa i criat a Benetússer, es presenta a l'alcaldia de València amb una nova formació, Contigo. Ens acompanya José Enrique Aguar, benvingut. Moltes gràcies i bon dia. 17 anys d'alcalde de Benetússer, 12 anys a la Diputació, és un home reconegut, experimentat, que coneix la política de peu, que ara es presenta amb una nova formació, Contigo Somos Democracia, una proposta, diríem, José Enrique, de centralitat que pot aportar a la gestió de València. Bueno, nosaltres el que podem aportar és que en aquesta política que s'estem trobant, que tot el món diu que anem a tindre, hem passat del bipartidisme al bibloquisme, tenim dos blocs i al final, vote el que vote la gent de la ciutat de València, pareix que un bloc va governar i l'altre va fer oposició, si és que la fa, perquè els 4 anys que han tingut no han fet una gran oposició. Doncs el que venim és a trencar això, venim a ficar-li trellat a la política i venim a centrar la política en el ciutadà i en el veí de València. Panorama que defineixes en efecte tan polaritzat i en blocs, en efecte, en quin posicionament polític situaríeu Contigo? Contigo som un partit social-liberal, per a que la gent ens entenga, en el que seria educació, sanitat, noves logros que ha tingut la ciutadania serien més socialdemòcrates, però entenem que per a fer una bona política social n'hi ha que tindre economia als ajuntaments. Llavors tenim una part molt liberal, que és apoyar a les pimes, a les empreses, als que al final generen economia, perquè si un ajuntament genera economia, genera riquesa i al final té possibilitat de redistribuir, perquè si el que vas a redistribuir és misèria, doncs al final no fas la política que necessiten els ciutadans. Mireu quin lema tenen, ni la vella política ni la nova, sinó la bona. El votant, no sé, José Enrique, si està ja cansat de votar marques. Bueno, a nosaltres ens agradaria que després de 40 anys de democràcia ja parlarem de llistes obertes i la gent poguera elegir les persones, no les marques polítiques. Però la llei no ens permetís, hem tingut que presentar-nos com a un partit polític i el que ens agrada és que la gent al final, les marques polítiques, n'hi havia una paraula d'Alfonso Guerra que deia el que se mueve no sale en la foto. Al final les marques polítiques el que fan és que te preocupes més per el partit i per la marca política per qui de ver està votat, que són els ciutadans. Nosaltres pensem que els ciutadans són l'eix de lo que és la política i n'hi ha que oblidar-se més dels partits, oblidar-se més de que te marquen directrius des de Madrid o des de Barcelona i te les marquen directament els teus votants, que són els veïns que t'han posat a l'escar. José Enrique, tu provens de Ciudadanos, quan el partit taronja estava precisament en aquesta posició més centrada, progressista, de la que estaves parlant en aquesta nova formació, en Contigo. Penses que Ciudadans s'ha convertit d'alguna manera, no sé si en una segona marca del Partit Popular, s'ha col·locat cap a la dreta? Això va fer que tu te n'eixeres d'allà? No sols jo, Carolina Punset, que avui està de tema, varen fer una roda de premsa a Madrid, varen dir que Ciutadans s'havia convertit en la marca blanca del Partit Popular, que els que creiem que era un partit centrat i que era un partit que venia a canviar la política no l'havia canviat, sinó sols treballava per un eix que era una figura central que tenen i al final unes marques i unes línies polítiques que te marcaven des de Barcelona en aquell moment i ara les marquen des de Madrid, però en definitiva no t'encorsetava en la política i creiem que n'hi havia que fer política per als ciutadans i per això Carolina Punset, jo o 460 càrrecs dels 1.000 que van elegir els ciutadans les passades eleccions municipals van abandonar aquest partit. Estem veient el vídeo promocional de Contigo Somos Democracia. D'alguna manera voleu, digueu, recuperar aquest sentiment d'orgull de pertànyer a la capital, al cap i casal, a València. Sí, bueno, és que el cap i casal al final té que ser la capitalitat, no? I té que tindre una línia política i un treball que en aquests moments hem vist que no ha hagut, perquè en aquests moments hem tingut 3 línies polítiques, 3 partits, han agarrat el que és l'Ajuntament com si fos una tarta, l'han partit en 3 trossos i al final n'hi ha 3 projectes. La capitalitat necessita un únic projecte i un projecte on fiqui com a referent al ciutadà i a la ciutat de València com a cap de lo que és la comunitat i lo que és la província de València. Pues desgranem, si te pareix, José Enrique, algun d'aquests projectes que porteu en el programa i les idees si arribeu a estar en l'Ajuntament de València, en la representació que el diumenge decidiu els ciutadans. He vist que teniu un projecte per dinamitzar i recuperar la franja marinera, també els pobles marítims,
Un projecte que es diu el Parc a la Mar, revitalitzar les falles, recuperar l'Albufera, clar, són grans paraules i molta cosa. El que vulguis centrar-te. Bueno, mira, és que al final els polítics ara es venen a vendre, no?, en campanya electoral el que és la seva obligació, perquè al final quan tu no entres en l'Ajuntament, el tindres parcs arreglats, el tindres l'enllumenat o tindres carrers nets, és la seva obligació. Això no és un logro electoral. El que n'hi ha que tindre és projecte de ciutat, i projecte de ciutat no sols per a 4 anys, sinó un projecte de ciutat per a 10, 15 anys, on puguis anar desenvolupant tot el treball que facis en crear una estabilitat i una economia a la ciutat també. Entre els projectes podríem parlar, per exemple, del projecte de lo que és la franja marinera. Nosaltres entenem que tenim dues coses molt importants. Per una banda tenim el que és la franja de costa de la ciutat de València, que és el Perelló, el Saler, el Perellonet, on hi ha més de 20.000 viviendes totalment abandonades, on la gent sols les utilitza. Antigament anaven 3 mesos a la platja, en aquests moments van sobre 10-15 dies en tots els estudis que n'hi ha. Entonces, aquestes vivendes les volem ficar en valor, però per a ficar-les en valor i que la gent pugui anar a viure i residir en el que són els poblats del sud de la ciutat de València, necessiten tindre un transport. Quan parlen tant de mobilitat, vegem que per anar des del Perellonet a la ciutat de València, al centre de la ciutat, tardes quasi més que en l'AVE a Conca. Entonces, en aquests moments, el que necessitem és una accessibilitat, i un dels projectes que parlem és ficar un tramvia que unisca el que és el Perellonet en el centre de la ciutat de València. Això donaria riquea als pobles del sud. Altre projecte molt important és el de revitalitzar realment el que és el Canyamelar i el Cabanyal. Parlem de la ciutat de la salut, on l'Ajuntament, aquelles empreses, perquè mira, quan naix el Cabanyal, o quan creix el Cabanyal, perquè el Cabanyal naix com una zona més agrícola i el Canyamelar com la zona més pesquera de la ciutat, però on té la seva revolució és quan se crea el balneari de les Arenes, quan se creen els hospitals que teníem a primers de segle en la zona del Marítim, i creiem que és el punt on tenim que tornar. Parlem de la ciutat de la salut perquè avui en dia la mobilitat és molt fàcil per als centreeuropeus. València té una platja impressionant, València té un aeroport que té una connexió en tota Europa i podem tindre un turisme sanitari a lo que és la franja litoral de la ciutat de València. Parlem d'ajudar des de l'Ajuntament en els impostos municipals a aquelles empreses que s'ubiquen, que estiguen al voltant de la sanitat o al voltant de la salut, residències de persones majors, centres de dia, centres d'estètica, centres en aquests moments d'implantació de cabells que la gent s'està anant a Turquia quan podria estar a València. Entonces, crear aquest espai i aquesta zona de riquea i donar-li vida a uns barris que en aquests moments estan molt deteriorats. Un altre projecte és el Casal de la Festa. També entenem que Ciutat Fallera s'ha quedat totalment despenjada de lo que és el creixement de la ciutat i creguem que les comissions falleres, les comissions que tenim a la ciutat, no sols fan presentacions, sinó tenen grups de teatre, tenen grups d'activitats durant tot l'any, crear que al final no tinguin que anar fora de la ciutat de València a fer les seues presentacions, sinó que puguen a la ciutat fallera tenir uns espais on participar, on donar-li riquea, i al voltant d'això el que és el Museu Faller, que en aquests moments de l'artista Faller és una crítica, però és que els dissabtes i diumenges està tancat, poguera integrar-se d'aquest projecte de ciutat on la gent, fora de lo que són la Setmana Fallera o els 15 dies que tenim falles, puguen també conèixer les nostres tradicions, la nostra cultura i crear riquea en un barri com és la ciutat fallera. Així tenim molts projectes, tenim un parc natural a la ciutat de València, que ninguna ciutat d'Espanya, capital d'Espanya, té un parc natural dins del seu terme municipal, que n'hi ha que ficar-lo en valor, n'hi ha que revitalitzar l'Albufera, no poden deixar-la que ella sols funcione, perquè ella sols el que està fent és morir a poc, necessita més aigua, necessita un acondicionament, necessita que treballem en l'Ajuntament per revitalitzar l'Albufera, i així són tot projectes que el que volem és no sols fer imatge i escaparates, sinó crear riquea i crear vida en els barris de la ciutat de València. Propostes en positiu de Contigo Somos Democràcia, que a més poden consultar també a través de la seva web, però per a fer crítica, no sé quines àrees pensa que dins de l'Ajuntament s'han de millorar de manera prioritària? Algo de mobilitat he sentit dir, no? La de la mobilitat, però jo crec que és una batalla que tampoc pots estar en contra de tot. Anem a veure. En aquest plantejament de que la ciutat té que tindre vida, que la ciutat de València no pot tancar-se a les 10 de la nit i quedar-se aïllada de lo que és la resta de la comarca, de l'Horta Sud, l'Horta Nord i de l'àrea metropolitana, necessitem, tornar a revertir el que la gent pugui aparcar en el que és el carril bus. Això és un espai d'aparcament impressionant per a que el comerç noctú
de la ciutat de València puga tindre vida en uns horaris. Tenim que tornar a ficar un autobús 24 hores. No pot ser que n'hi ha un moment que te quedes sense autobús i si estàs des de València no pots ir, o si vols acudir a València no pugues acudir. Tenim que tornar a revisar el carril bici perquè n'hi ha actuacions que creiem que són complicades. El carrer Alacant, que ningú parla, si n'hi haguera algun problema en el centre de la ciutat, és l'única eixida que tenim al sud i en aquests moments sols n'hi ha un carril. El que és l'antic Regne de València, el que és el carrer Colón. Altres projectes del carril bici jo crec que estan bé perquè és bo que la gent es comenci a acostumar en una ciutat tan plana com és València a traure la bicicleta, a contaminar menys i a tindre independència en la mobilitat i no sols del servici públic, però n'hi ha que retomar les coses. No pot ser que facis un carril bici quan uno va de sa casa per a l'Ajuntament té un carril per anar en el cotxe i, sin embargo, per anar en bicicleta té dos carrils. Si fèrem un carril d'anada per un carrer i un carril de tornar per altre carrer, el carril bici seria la meitat del que està ocupant ara, seria menys molest i als ciutadans igual els dona anar per un carrer i tornar per altre, però no és que ara ens fan autovies per a les bicicletes i ens compliquen el tema del tràfic als ciutadans. Això també són coses que jo crec que aplicant el trellat, el sentit comú, al final la ciutat pot funcionar i a vegades no n'hi ha que ser com ens hem acostumbrat en estos últims 4 anys, que és que lo que a mi me gusta a ti te tiene que gustar y a lo que a mi no me gusta a ti no te tiene que gustar. N'hi ha que aplicar el sentit comú a l'hora de fer política. Y diuen, José Enrique Aguar es presenta com a candidat a l'alcaldia de València per este partit contigo, d'arrel valenciana i de llarga trajectòria. Que vagi molt bé, el diumenge veurem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, un plaer.